Partit històric el que va jugar la selecció de futbol americà contra Holanda, el seu primer partit de la història en un ambient festiu i de gran animació i expectació a les grades de l'estadi del Jake, a Girona. L'equip, a banda d'ajuntar-se per primer cop, va oferir una imatge excel·lent i va plantar cara a Holanda, una selecció forjada des de fa anys i amb gran experiència internacional. Els holandesos es van endur el trofeu del tricentenari, però van haver de suar de valent contra els jugadors catalans. El partit va començar de la millor manera per al combinat dirigit per Xus Fernández. Un safety seguit d'un field goal de Jordi Brunani van situar el marcador en un esperançador 5-0, que abans que acabés el primer quart va ser capgirat per l'holandès Ananay Semedo amb el seu primer touchdown. En el segon quart, la igualtat va continuar i els catalans van fer el primer touchdown de la seva història gràcies al receptor dels pioners Víctor Martín. Brunani va notar el xut a pals i el marcador es va tornar a ajustar 12-14. Fonduing aconseguia tornar a notar per situar el 12-22 amb què s'arribava al descans. Fonduing de nou anotava en el tercer quart i semblava que sentenciava el partit. Però en el darrer quart arribarien els millors minuts de Catalunya. Els jugadors dels Dracs, Ian Escoda i Javi Fernández, van trobar la línia de gol i van situar el 26-29 en el marcador, amb gairebé 4 minuts per davant. Empesos pels seguidors, els catalans van recuperar la pilota a falta de poc més de 2 minuts per a l'acabament del maig i van atacar per conquistar el partit i el trofeu. Però els defensors d'Holanda no es van deixar sorprendre. A 56 segons del final i a només 5 yardes de la zona de marcar, els visitants van interceptar la passada de l'experimentat quarterback Ramon Figueroa i van impedir una remuntada que hauria estat un colofó immillorable en el 25è aniversari de la Federació Catalana de Futbol Americà. Ha sigut il·lusionant i un gran partit. Hem mantingut el resultat fins al final. La veritat és que estàvem tots molt il·lusionats en aquest partit, els jugadors, el staff, i poder competir internacionalment amb la nostra selecció, no? Que és la selecció catalana. I la veritat és que tot el que ha estat la preparació ha sigut amb moltes ganes i avui el partit s'ha demostrat. Un jugador ja ho dic, són jugadors que ens treien dos pams i els nostres jugadors han pogut posar aquell punt d'honor que ens han permès arribar al final del partit només a 3 punts i llàstima que en l'últim moment ens han interceptat i ens han tornat. Bueno, la veritat és que ha sigut un partit molt, molt emocionant, jo crec. Hem començat una mica dubitatius, tot i que ens hem emportat els primers punts al marcador i tot i així després ells s'han avançat molt, molt de molts punts de diferència, però la segona part jo crec que hem jugat bastant bé, hem estat a punt de remuntar i llàstima per l'última intercepció, que si no, jo crec que ens emportàvem la victòria. Èxit absolut del primer partit internacional de la selecció catalana de futbol americà, que ja pensa en el seu proper compromís l'any vinent. That could come in between me and my brothers. We all around if it's going down. It's just us, all for one. Yeah, you hearing right. Our business done, we disappear into the night. All for one, we fight together. Knock, knock, you about to get shell shocked. Knock, knock, you about to get shell shocked.